Cardedeu, 24 de juny del 2013. Des de la festa major autogestionada i irreverent al Polvorí, hem vingut aquí per presentar-vos aquest comunicat, amb el permís de la molt honorable alcaldessa Clement Vila i el señor teniente segundo alcalde de la villa de Cardedeu. Bueno, ens voldríem disculpar dels nostres amics del PP. Este año no habrá fiesta mayor, no habrá toros, ni corridas, ni misa solemne nuestra patrona. Tampoco orquesta nacional, y tampoco la chinón, ni perito chocolatero. No habrá fiesta mayor. Companya? Company. Punt 2. Volem donar les gràcies a Convergència i Unió perquè la seva nefasta gestió ha aconseguit fer posar totes les entitats en un mateix bàndol i fer pinya. Punt 3. Voldríem felicitar-nos a nosaltres mateixos i a el poble agraït, que és el 5è any de gestió. Si voleu conèixer la programació d'aquest estiu, heu de consultar el nostre web alpolivorí.wordpress.com. I sí, tranquils, que l'última nit hi haurà reggaeton. Companya? Company. Per acabar, us hem d'informar que hem hagut de passar la clandestinitat, perquè aquest any la liarem parda. Visca la festa major i visca el Polvorí!